Bon dia. Avui estem amb Encarna Cuenca, actual presidenta del Consell Escolar i antiga professora d'Arts Plàstiques. Bon dia, Encarna. Bon dia. Com ha sigut el canvi d'estar donant classes a ser la presidenta del Consell Escolar de la Comunitat Valenciana? Doncs al principi un poquet dur perquè us notava moltíssim a faltar. Però la veritat és que el pas per l'institut m'ha sigut absolutament profitós perquè en el Consell Escolar, pense que ho sabeu, el que fem és una representació de la comunitat escolar. A mi m'agrada dir que som una mena de síndic de greuges de la comunitat escolar. Aleshores, el fet d'haver passat per l'aula m'ha donat un bagatge per a la gestió importantíssima. El meu coret continua estant amb vosaltres i estic en aquests moments de presidenta, però soc encara professora de plàstica. Puc tornar. Pot tornar quan vulguis. Quina és la teva funció dins del Consell Escolar? Doncs el Consell Escolar té representació de tots els sectors de la comunitat educativa, associacions de pares, de mares, d'alumnes, sindicats, i la meva funció és coordinar i aleshores, ahí estan totes les veus per a aconseguir canviar les coses. Per això és tan important que també als centres educatius, als consells escolars de centres, es participen, perquè és la via directa d'arribar a l'administració per poder canviar les coses. I hem de dir quines coses no funcionen bé per tal que l'administració pugui canviar-les. És el mateix que vostè. I a vostè li agrada més estar de presidenta del Consell Escolar o donar classes a l'institut? És diferent. N'hi ha una cosa molt important que sempre us he dit en les classes, que és intentar fer bé les coses al lloc en el que estàs. Si intentes fer les coses ben fetes i implicar-te en la teva feina, la fas bonica. Jo m'estime moltíssim l'ensenyament. He treballat molts anys a l'administració, he treballat també a les aules, a primària, a secundària, i m'agrada, m'implique i estic a l'institut i estic molt a gust. És senzillament diferent. Jo no considero que soc la presidenta del Consell Escolar. Ara estic de presidenta del Consell Escolar, però en qualsevol moment puc estar d'altra cosa. I com va ser vostè elegida per a presidenta del Consell Escolar? Doncs el Consell Escolar té una sèrie de consellers, són els que aconsellen. A mi em van nomenar consellera al mes de juny i després calia triar entre tots els membres del Consell un president o una presidenta. Aleshores calia una persona de consens i en aquest cas jo penso que també ha sigut important que soc una persona independent, que no milite en cap partit polític i d'altra banda la meva experiència professional, el pas per l'administració autonòmica primer, després el pas per l'administració estatal, vaig ser subdirectora general d'aprenentatge al llarg de la vida al Ministeri, vaig ser també directora de l'Organisme Autònom de Programes Educatius Europeus. Aleshores, tot això em dona una visió global del sistema educatiu i de les necessitats que pense que han estat fonamentals per a haver-se estat proposat. I quin criteri usen vostès per a donar les beques escolars? El Consell Escolar no dona beques, perquè no legisla. El que fa és, quan hi ha una normativa determinada, l'administració passa a aquesta normativa pel Consell que s'informa. I en aquests informes, que no són vinculants, vinculants significa que tu me demanes un consell i tu me pots fer cas o no, però ja tens la meva opinió. Però quan tens l'opinió del Consell Escolar, tens l'opinió de tota la comunitat educativa que hi està representada. Per això és tan important la participació i l'administració, en funció de les possibilitats, ho considera. Normalment el que es fa és tenir en compte la renda bàsica de les famílies, les unitats familiars, i en funció d'això es concedeix. I una pregunta que hem fet entre tots els que col·laborem en aquesta entrevista és que quina relació hi ha entre el nostre Consell i el vostre Consell Escolar?
Doncs és una pregunta fantàstica, perquè fins ara el que existeix és un Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, Consells Escolars Municipals i Consells Escolars de Centre. No hi ha un vincle directe entre els tres nivells, per dir-ho d'alguna manera. I el que estem intentant és canviar la norma, estem treballant en una nova llei per a canviar i fer que sí que siga possible aquesta connexió de manera més directa. Però de tota manera també estem treballant en la participació i anem a crear una plataforma per a escoltar totes les veus. Què se pot fer des del centre? Doncs els representants del Consell Escolar el que podeu fer és entrar a aquesta plataforma i dir quines són les necessitats que té el vostre centre, de tal manera que el Consell les arreplega, les estudia i les fa conèixer a l'administració. Això, si formeu part del Consell Escolar, teniu molta més força perquè parleu en nom de tota una institució i si no, o d'un òrgan, i si no, a nivell particular també es poden elevar propostes. De fet, ara estem rebent des de change.org, que és una plataforma, estem rebent propostes que el que farem serà passar-la per les diferents comissions del Consell Escolar per a donar respostes a aquestes demandes. Doncs moltes gràcies per haver vingut, Encarna, i encantats i vine quan vulguis. Encantada que m'hàgiu convidat i estic a la vostra disposició sempre. Moltes gràcies.